Bé, a mesura que va avançant l'estiu, doncs vas recorrent festes majors de diferents llocs del país. Jo que acostumo a viatjar i a moure'm per tot Catalunya, lògicament de festes majors en conec moltes, no? Però aquests dies he estat a dues que són molt barcelonines, que són la Festa de Gràcia i la Festa de Sants, que és justament la que estem avui aquí, no? Són dues festes amb una gran tradició, amb una bona trajectòria darrere, molt arrelades a nivell popular i que, a més, tenen molt ganxo, per dir-ho així, no? Com altres moltes festes de Catalunya. Festes que en el seu moment van tenir orígens diferents, però que han anat evolucionant al pas del temps i que formen part d'aquesta cultura tradicional i popular catalana, que és una cosa de la qual no només ens hem d'enorgullir, sinó que, a més, l'hem de preservar i l'hem d'enfortir. Un país també és aquesta cultura popular i tradicional. I Catalunya, sense aquesta cultura popular i tradicional, sense aquestes festes majors, sense aquestes tradicions, doncs seria menys rica del que és. I per tant, en aquest sentit, doncs, jo una vegada més he volgut trepitjar aquestes festes per deixar testimoni d'aquesta gran i llarga, moltes vegades més que centenària, trajectòria de la cultura tradicional i popular catalana.